És una lectura d'un text teatral que cal fer. Cal fer perquè l'autor Lluís Mesa ha utilitzat el teatre per a donar veu a un grup de dones que davant una situació injusta varen protestar i varen dir allò que pensaven i d'una forma que va molestar molt, en aquest cas, a l'autoritat competent. És un llibre que té un context històric molt interessant, que té una sensibilitat feminista molt important i després és molt didàctic. I sobretot, ja vos dic, teatre, llegiu teatre. És curiós, Les 11 de maig és un llibre que a més és teatre on parlen 11 dones que fan una revolta i que fan i no estan polititzades, però fan una espècie de protesta contra uns impostos en un poble que s'Estivella, del Camp de Morvedre, però podria ser qualsevol altre territori del País Valencià o del món, i que s'organitzen per a que la injustícia caiga, no? D'alguna manera, i és un home, Lluís Mesa, qui, amb una extrema delicadesa del seu cap, posa veu a aquest diàleg, que és un diàleg, que és un teatre escrit, i que conta una història d'aquestes 11 dones, del seu patiment, de la seva vida diària, de la seva lluita, en fi, estem parlant de 1911, del segle passat, no? El llibre és molt recomanable, es llegeix molt bé, i elles, cada una d'una manera, cada una en un caràcter, van desgranant aquesta història que és absolutament deliciosa. Deliciosa, dura, real i que podem reconèixer tots en aquelles dones com les nostres mares o les nostres àvies que parlaven que vivien d'aquest tipus de coses, que patien i malvivien i vivien d'esta manera. Recomano que llegeixin el llibre. Les 11 de maig és un llibre molt especial per molts motius. D'una banda perquè dona veu d'una manera dialogada a 11 dones valentes, que en un moment determinat de la història van decidir fer un pas més enllà. És especial perquè visibilitza en general el paper important de la dona que sempre ha quedat a un segon pla i és la manera de posar-nos en primer pla. I sobretot perquè a través de la seva lectura ens ve a la ment, ens retrotrau a moments molt personals i molt íntims, a històries que nosaltres hem pogut veure, viure amb les nostres iaies o amb les nostres mares en els nostres pobles. Se situa a Estivella, però perfectament podria passar en qualsevol altre poble de la nostra comunitat. El 11 de maig m'ha semblat una funció, una obra de teatre, en aquest cas, basada en una història que és com si jo l'haguera viscuda. L'acció d'aquestes 11 dones, més les altres que se van sumar per a defensar els seus drets, és com si foren les meues iaies, les meues besàvies, les meues mares, les meues germanes. Per tant, pel llenguatge i per altres coses m'ha arribat. És molt emotiva i cal llegir-la. Les 11 de maig me'n sembla un llibre absolutament necessari, important, no només per uns fets que cal remarcar i cal recordar, sinó perquè tot el que signifiquen de reivindicació de la dona, i no només la dona, sinó també els homes, la reivindicació de la dona, la reivindicació de l'estatus social, la democràcia, la memòria, etc. En aquesta obra predomina principalment dos temes, podem dir, que estan relacionats amb el feminisme. El primer seria la sororitat que trobo entre els personatges, una sororitat que és, a més, intergeneracional, perquè els personatges, malgrat les seues diferents edats, s'ajuden constantment al llarg de tota l'obra. I en segon lloc, l'essència d'una persistència constant en alguns personatges al voltant de la necessitat del vot femení. I com, malgrat la idea i la necessitat que se té de demanar aquest dret fonamental que ara tenim però no sempre l'ha tingut,
tenien aquestes dones, o les dones que més definien el dret, una oposició contínua, no sols per part de la societat o de la política, sinó també d'altres dones, no? Podríem dir que hi ha un personatge principal com podria ser Rosa, que per a mi és un poc la representació de Clara Campoamor, com creuen que la injustícia s'ha de dir, no? I s'ha de protestar i no sempre és malament. Així que gràcies, Lluís, per aquesta història, per donar veu a les dones silenciades, com tu dius, i